ja va algunes vegades. Que la Guàrdia Civil és un cos militaritzat i que té una història amb episodis de sadisme és una cosa constatable. Recordem el gal verd del Partit Socialista Obrer Espanyol. Recordem... I ara hem de parlar dels Mossos d'Esquadra dels anys 30. I ara vostè callarà. D'acord? Perquè me'l diguis tu. Perquè me'l diguis tu. Perdona. Sí, perquè... No, perquè és que vostè és un impertinent. I tu un impresentable. Un impertinent. No, ja veu que l'aguanti i en Vilarroya té raó. És un impertinent, un maleducat que a més dient quan a la gent com en David Fernández dient-li xorrades. Però què es pensa que és vostè, això? Jo dic el que penso jo. Què es pensa vostè que és això? Que és una taverna o què? Vagi-se'n a l'hogar del legionario, com estàvem parlant abans, home. És un impertinent, vostè. Què passa? És un impertinent. Un impertinent. I per tant, la Guàrdia Civil té una història al seu darrere de sadisme. I si vostè la defensa, no m'estranya que hagi anat a una llista electoral on hi havia el gal verd, al Partit Socialista Obrer Espanyol. Sí, sempre li diré, perquè entre d'altres coses encara vostè hauria de demanar perdó per això. D'acord? Doncs ja està. Un moment. Vinga, sí, i vostè exactament el mateix, però sense gràcia.